Vam anar i en el menjador ens vam asseure. Vols galetes? Em va posar davant dels ulls una llauna quadrada plena fins a dalt de tot de sostres i sostres de galetes de vainilla. I amb la mà la vaig apartar i li vaig dir que moltes gràcies, però que no tenia gens de gana. Em va preguntar pels nens i mentre enraonava i tornava les galetes al bufet d'on les havia tretes, em vaig adonar que tot el que feia i tot el que deia li costava molt de fer i de dir. I em va semblar com ara una petxina amb la closca trencada, que no és altra cosa que un gran abandonament. Em va dir que el dispensés de donar-me feina, de fer-m'hi anar el diumenge, que segurament era el dia que jo necessitava més estar a casa per endreçar les meves coses i per tenir la companyia dels nens. Tots dos vam mirar el llum i li vaig dir que digués el que em volia dir, si de cas tenia alguna cosa per dir-me. I em va dir que era molt difícil. I va posar les mans damunt de la taula i va lligar els dits d'una mà amb els dits de l'altra, i quan els va tenir ben lligats i fort, amb els nusos dels dits que se li feien blancs, va dir que estava molt amoïnat, que ell era una persona de vida senzilla, sempre allí, tancat, endreçant la botiga sense parar, feinejant, netejant, vigilant els sacs del dipòsit i que les rates no el roseguessin. Va dir que tenia una vida poc divertida, que no era una vida per oferir com si fos una gran cosa, només de cara al treball i a fer racó per la bellesa. Va dir que pensava molt en la bellesa i que volia ser un vell respectat i que els vells només se'ls respecta si tenen per viure. Va deslligar els dits i va dir que era un home sol, un home tot sol, ni pares ni família de cap mena. Sol com la pluja que vola. I que era de bona fe i que sobretot no em prengués malament el que volia dir-me. I volia dir-me que era un home sol que no sabia viure sol. I va estar una bona estona callat. I va dir, aixecant el cap i mirant-me fort, em voldria casar, però no puc fundar una família. I va clavar un cop de mà a la taula amb tota la seva força. Això va dir que no podia fundar una família i que es volia casar. Es va aixecar i després es va girar i es va tornar a seure. I mentre s'asseia, quan encara no estava ben assegut, va preguntar: es voldria casar amb mi? Soc lliure i vostè és lliure, i jo necessito companyia i els seus fills necessiten un costat. I que em tenia afecte de sempre, de quan hi anava a comprar veces i em veia sortir carregada, que amb prou feines sí les podia dur.